Un día, muchas gracias y demandar disculpas por parte del director general que no ha podido venir hoy. Yo trabajo al proyecto Justicia.cat desde hace 7 años, una mica más, y hablaré de aquel proyecto una mica contextualizado. Molt en línia amb la jornada d'avui relacionada amb les eines TIC per a una prestació millor de serveis, el projecte Justicia.cat ha estat premiat els 4 últims anys per el Consell General de Poder Judicial a Espanya i en diferents funcionalitats, des de la presentació telemàtica de la demanda per internet fins a la els mòduls de requeriments policials que interactuen en els cossos de Mossos d'Esquadra per demanar petició de part del jutjat. Jo el que faré serà parlar una mica del context general del projecte i la motivació i després veurem un exemple amb la perspectiva de l'expedient electrònic, que és el que nosaltres estem visualitzant. Aquest projecte és del Departament de Justícia íntegrament i està adreçat fonamentalment a suplir les necessitats que l'àmbit de l'administració de justícia a Catalunya requereix. Això, com ja ha comentat abans el Marc, és pensar en l'eina informàtica com una eina, no un fin, i és necessari pensar els criteris estratègics del Departament de la Generalitat a l'àmbit de la justícia, que vosaltres coneixeu molt bé. Dins unes línies polítiques i unes línies estratègiques es fa necessari tenir cobrir una sèrie de necessitats relacionades amb l'organització dins els òrgans judicials, amb la gestió processal de l'àmbit de l'administració de justícia, és a dir, tota la continuació del procediment judicial i la seva gestió des de el jutjat. D'altra banda, l'explotació de les dades i la informació, que és l'eina clau, un sistema d'informació sense informació o amb una informació que no sigui bona no serveix per res, i aquesta és la clau de poder tenir diferents funcionalitats que permetin aconseguir el que estava buscant el Departament en l'explotació de la informació judicial. Després, d'altra banda, la direcció de la unitat, és a dir, el cos de secretaris judicials i l'organització requereix una gestió de la unitat, una gestió del treball, de les eines, de les safates, de les tasques de les diferents persones que treballen a l'administració. N'hi ha un test de compatibilitat que està relacionat amb la part de la interoperabilitat semàntica, de la identificació de les necessitats de la informació per tal que la informació que es genera a Catalunya o a altres parts pugui intercanviar-se i pugui servir per tenir uns estàndards generals per a tots els òrgans judicials, fins i tot fora d'aquí. La tecnologia com a eina fonamental i la integració de les bases de dades, que per exemple seria interessant comentar el tema penal quan és necessari fer una recerca d'una persona o una detenció, que les bases de dades estiguin connectades per tal de saber quan n'hi ha detencions, que aquesta persona per exemple és una cerca d'una altra província, un altre lloc. I el tema de la seguretat. El tema de la seguretat, d'una banda, de l'accés a la informació, internament s'ha de saber qui accedeix a quina informació i per què, i externament que siguin els professionals adients qui puguin accedir a aquesta informació, com és el cas dels procuradors.
també per part dels jutges des de la seva casa o des d'una altra oficina o fins i tot des de la sala de vistes dels judicis. Aquest és l'objectiu i les necessitats que s'haurien de cobrir en una eina tecnològica dins el context de la nova oficina judicial. Com sabeu, hi ha al 2003 un canvi a la Llei Orgànica del Poder Judicial i es requereix uns canvis importants organitzatius dins l'àmbit de la justícia. Aquests canvis requereixen la participació d'un munt de cossos, de persones. Esteu vosaltres, des del punt de vista del Departament de Justícia, actors que són fonamentals per tal de portar a terme el canvi que comentaven, la implicació de les diferents persones que estan dins l'àmbit de la justícia, ja sigui dins l'àmbit de la comunitat de Catalunya o dels serveis d'altres administracions, com és el cas del Ministeri de Justícia. En aquest cas tindríem el Consell del Poder Judicial, el Tribunal Superior de Justícia, magistrats, funcionaris, fiscals, secretaris, els diferents cossos dins l'àmbit de l'administració de justícia i dins del departament, des dels serveis territorials que fan una funció fonamental in situ a les diferents províncies, fins als àmbits dels òrgans del departament que es troben a Barcelona. D'altra banda, s'ha de veure que el sistema ha d'interactuar amb advocats, professionals, graduats socials, procuradors, i han de que en el fons, quan no hi hagi paper, serà la via d'entrada de la informació. Els Mossos amb un atestat policial, els procuradors amb la demanda electrònica, és a dir, que aquesta via va ser la via d'entrada de la informació al sistema al nostre sistema, dins del jutjat, del departament o del context de l'administració de justícia. D'altra banda, estan els agents externs. Aquí voldria dir la Generalitat de Catalunya, perquè l'administració de justícia no està considerada com a part del departament. El departament, per exemple, té atribucions de gestió de recursos, però n'hi ha altres òrgans que perteneixen a l'administració de justícia i que s'ha d'integrar amb el nostre sistema. Amb aquestes necessitats i en aquest context hem de pensar que tenim una nova estructura organitzativa, una nova oficina judicial i a més un nou sistema d'informació, noves eines tecnològiques. Parlàvem del canvi, el canvi és enorme perquè això va impactar en les tasques que realitzen les persones, els processos que s'han de portar a terme, en les activitats i noves activitats que es portaran a terme pels funcionaris i pel diferent personal. La idea de justicia.cat és portar a terme tot això i facilitar la transició amb una autèntica modernització de l'administració de justícia a Catalunya. Justicia.cat és un sistema, veurem ara diferents mòduls que composen part del sistema, que requereix, que permet la presentació de la demanda per internet, que permet la signatura electrònica, que permet un expedient totalment electrònic, n'hi ha un esquema tramital que en funció de la llei determina quins passos serien els següents dins el procés judicial que es porta a terme, n'hi ha una millora en les comunicacions, en definitiva ens porta unes eines molt potents que si aprofitem per optimitzar les nostres tasques s'aconseguiria una eficiència important dins l'oficina judicial i òbviament amb molts beneficis per al departament, per a l'administració de justícia i el ciutadà, que és finalment a qui s'hauria de servir.
Una mica la perspectiva del sistema dins aquest context seria, d'una banda, els canals d'accés per internet, per SMS, correu electrònic, l'eix en la comunicació dels procuradors, els serveis que es donen a la tecnologia, les infraestructures, que parlava abans el Marc d'aquestes, les tecnologies que permetran aconseguir l'expedient electrònic i dins l'expedient o dins el sistema de justícia electrònica les diferents parts que podem veure. D'una banda, la gestió documental, és a dir, la informació estructurada d'una manera determinada genera un document i aquest document servirà per a una funció determinada, combinada d'una manera, pues pot ser, seria un auto o amb altres requisits seria una sentència. En qualsevol cas, es genera un document que s'ha de gestionar. Aquest document és part d'un expedient, que seria un expedient electrònic. Dins l'àmbit dels jutjats tindríem la unitat i aquesta gestió i l'organització que correspon a la Secretaria Judicial ens permetrien fer millor l'organització de la tasca dins l'òrgan judicial i aquest seria el flux que comença en una presentació de la demanda telemàtica, es registra, es reparteix, es tramita dins l'òrgan judicial i finalment n'hi ha unes dades que es poden explotar no solament per l'òrgan que crea o que utilitza aquestes dades. Per exemple, la informació correcta d'una persona en un document nacional d'identitat es permetria que una segona vegada en un altre jutjat no sigui necessari volver a tornar a introduir la mateixa informació de la persona. Això es permetrà en el test de compatibilitat del Consell, aquestes normes que permeten que la informació sigui entesa de la mateixa manera per tothom, tot el jutjat, totes les comunitats autònomes, permetrà la interoperabilitat, no solament dins els òrgans judicials, sinó també amb altres administracions. I aquesta seria una mica l'estructura funcional de justícia.cat. Justícia.cat és un macrosistema d'informació que s'ha de construir per parts. Aquestes parts podem veure, d'una banda, internament diferents mòduls. D'una banda tindríem l'àmbit jurisdiccional, social, civil o mercantil, però també tindríem gestió de les peces de convicció o servei d'actes de comunicació o la gestió d'arxius, les subhastes. D'altra banda, tindrem mòduls de gestió de requeriments policials que interactuen amb, per exemple, en aquest cas, els Mossos d'Esquadra, i diferents mòduls d'estadístiques que ens van a permetre aprofitar la informació i optimitzar el que estem utilitzant. Aquí tenim el motor de tramitació. Aquest motor permetrà portar a terme la tramitació, la gestió processal del procediment dins el jutjat, i aquesta part seria la infraestructura jurídica i l'estructura de la informació judicial que dins la legislació és necessària seguir per tal d'aconseguir els diferents procediments dins l'àmbit judicial. Això ha de tenir una part de signatura electrònica per tal d'afavorir la seguretat. Tindríem aquí les bases de dades on la informació s'emmagatzema i després un quadre de comandament per tal de poder aprofitar aquesta informació i optimitzar de la millor manera possible el seu ús, la informació transformada en coneixement. El sistema, d'una banda, interacciona amb els professionals, amb l'extranet, els procuradors, advocats poden accedir al expedient judicial, als documents que són del seu interès aquí a través de l'extranet del professional.
D'altra banda, n'hi ha comunicacions amb els òrgans del Ministeri, el Consell i diferents altres administracions. I després la xarxa judicial. Bàsicament, aquest és un plantejament molt simple per tal d'entendre la complexitat de la construcció d'un sistema que finalment ens donarà un expedient electrònic sense cap paper al jutjat. Aquesta perspectiva requereix, òbviament, una inversió considerable i molt de temps per tal de portar-ho a terme. Beneficis. Ara veurem un cas específic, però podem parlar del procurador quan ha de presentar una demanda, no ha de desplaçar-se a l'òrgan judicial, no s'ha de fer una cua, es pot presentar des del seu despatx i es pot tramitar telemàticament al jutge. La informació que vindrà per part del procurador, a més, és d'una qualitat important perquè ell és el primer interessat en que la informació que introdueix permeti admetre a tràmit la demanda. És a dir, que aquesta informació que es requereix serà presentada per part del professional a través del portal de l'estrena del professional. D'altra banda, el registre i repartiment als òrgans d'entrada del jutjat arribarà la informació i arribarà la informació en documentació d'una manera electrònica, online i completa. És a dir, el mateix cas en el qual el procurador presenta una informació integral és el cas que des de la banda del jutjat, el jutjat rebrà la informació correctament i d'una manera o amb un contingut que sigui d'interès. Per part dels funcionaris, la implicació és important. D'una banda, n'hi ha una millora en la cerca d'informació, en l'utilització de la informació. Òbviament, n'hi ha un canvi important que s'ha de fer per tal de canviar l'estructura o el treball organitzatiu i també la utilització del sistema d'informació, però el funcionari en les tasques que ha de fer, una eina electrònica que optimitzi els fluxos, els processos de treball per al funcionari seria un avantatge, perquè potser el que ell necessita en dues hores amb el nou sistema pues, no requerirà la mateixa dedicació per fer-ho, o fins i tot per fer-ho millor. D'altra banda, la tasca dels secretaris judicials, que tenen la possibilitat de controlar de quina manera s'està portant a terme el treball, ells podran distribuir la feina en funció de les necessitats en aquest moment, i això implica una optimització dels recursos per tal de poder portar a terme les funcions de l'òrgan jurisdiccional d'una millor manera. El secretari judicial, per la seva banda, començarà a fer signatura electrònica dels documents, la signatura manual desapareix i passa a realitzar una tasca que podria ser totalment electrònica. La comunicació amb els jutges per part del secretari també podria ser totalment electrònica. És com si pensem, per exemple, en pòsit que podrien passar-se del jutjat o del jutge al secretari o del secretari al funcionari. També signarà electrònicament, n'hi ha una consulta en temps real. Aquest tipus de consultes són molt importants, ja que precisament en el cas dels requeriments policials, per exemple, permetran que si n'hi ha un detingut, una persona, en aquest moment mateix es pugui conèixer que aquesta persona està en aquest sitio.
Avance había de consultar una serie de bases de datos, después enviar faxos, trucar por teléfono, y a una serie de diferencias que permiten mejorar el trabajo y la eficiencia de la administración en aquel ámbito. Los jutges tienen posibilidad de visualizar las seves bases de datos, la jurisprudencia y todas las necesidades que requieren transmitir al Poder Judicial, al Consejo de Poder Judicial, para la seva estadística o para las funciones que tienen atribuidas. En aquel mateix sentit, la Fiscalía podrá conocer en temps real la comunicación, pot veure las dades en temps real. Y aquí os plantegem un ejemplo en la gestión de requerimientos policiales, que abans el que s'havia de fer era únicamente automatizada la generación del trámite y del documento, que s'hauria de imprimir y s'hauria de signar a mà, s'hauria de enviar por correo y tardaría 3 días en anar y 3 días en tornar si tot es fa en el mateix moment. O enviar adelantar vía fax la comunicación, los Mossos han de fer el requerimiento y han de tornar. El que es fa ara es llança l'aplicatiu previo que es Temis, connecta amb justicia.cat. N'hi ha una homogeneització dels oficis i dels formularis que abans cada jutjat feia el seu, ara n'hi ha 5 i la policia, els Mossos quan ho veuen ja saben realment quin tipus d'ordre els arriba. A més, la resposta s'envia automàticament, s'actualitza a la base de dades del jutjat i es veu directament la situació en la que està. És a dir, que si el requeriment s'hagués de fer en un moment determinat, podríem estalviar dies de tràmits i amb les implicacions penals i de seguretat física de les persones que això requereix. Finalment, per resumir la situació en la que estem ara a Catalunya, és que estem provant l'expedient, ja està funcionant l'expedient electrònic a primera instància a Barcelona, estem en la implantació de diferents jutjats, que va començar el 37. El que s'ha de tenir en compte, que el que nosaltres volem, el que s'ha de trobar l'administració, és l'eficiència dels processos, la millora dels processos, l'estalvi dels medis, dels mitjans econòmics, l'optimització del treball que es porta a terme. I l'expedient electrònic afavorirà a tota Catalunya i dins, suposa que altres comunitats autònomes, el fet que es porti a aconseguir una eliminació del paper totalment dels òrgans judicials. Ara mateix tenim, des de la presentació de la demanda fins la resolució en primera instància, un procés en fase declarativa. Es va començar el 37-38 al jutjat de Barcelona, i s'ha de tenir en compte finalment que estem davant d'un repte, perquè estem parlant de la nova oficina judicial, és a dir, un canvi organitzatiu i un canvi de tecnologia, que les persones dins l'organització són les claus que poden permetre aquest canvi és brutal, i potser el més important és tenir en compte el que també Marc deia, que més enllà de la tecnologia, tenir en compte les persones, les idees, la col·laboració, en aquest cas, per exemple,
el cas de diferents cossos de l'administració de justícia han participat en els requeriments funcionals. El Departament de Justícia, magistrats, secretaris, és fonamental. Sense la col·laboració no es podria portar a terme això. I crec que res més. Moltes gràcies i disculpe per la celeritat de la... No, tot el contrari. Gràcies, Carlos, per aquesta exposició. Gràcies.